realment interessant. Hi ha un poble que es diu Los Montesinos, on governa sempre el Partit Socialista, que va organitzar una velada de boxa en un col·legi públic un cap de setmana. Al enterar-se d'aquest esdeveniment, la vicepresidenta provincial del Partit Popular va fer unes manifestacions realment curioses. Ha demanat la dimissió immediata de l'alcalde socialista de la població per permetre l'organització de la velada, primera qüestió. Segona, afirma que el PP tindrà i té tolerància zero amb aquest tipus d'iniciatives. I tercera, Ortiz ha exigit a l'alcalde que diga si compartís l'opinió dels populars o por el contrario le dan igual estas iniciativas, que no son presentables por parte de un ayuntamiento. Tot això ha afegit que ha denunciat l'Ajuntament a la Fiscalia de Menors. Vostè veu normal que el seu partit, no qualsevol regidor de qualsevol poble, sinó la vicesecretària general de la província d'Alacant faci aquestes manifestacions i vostès així organitzen esdeveniments de boxa en poliesportius on els xiquets no només van entre setmana sinó també van els caps de setmana? Senyor Facundo, això només demostra que quan s'està a l'oposició se fan moltes tonteries. Senyor alcalde, si torna a contestar-me en aquest to, li correspondré en el mateix to. Jo li dic això. Si torna, jo podria tindre un to alterat a voltes, però fins ara no he faltat al respecte a ningú en aquest això. Jo li dic això, tan respectable és la meva opinió com la seva. Jo veig una falta de coherència absoluta entre el que vostès fan i el que vostès prediquen. Vostès sí que fan una cosa quan governen i diuen una altra quan estan a l'oposició. I així és la meva obligació posar damunt de la taula les contradiccions en què vostès corren. Si torna a contestar-me en aquests termes, li replicaré en els mateixos termes. Senyor Facundo, jo puc respondre de lo que jo faça. Lo que fa esta senyora, siga del PP o del papà o del PSOE, tindrà que respondre-li ella. Per això li dic que l'oposició se fan moltes tonteries. Jo també he estat ahí a l'oposició i vostè està ara. I està el que li ha contestat. Llevant-li un poquet, què vol que li contesti jo si aquesta senyora ha dit això? Bueno, nosaltres han fet, i a més, el boxeo, que és organitzat per una empresa que ve així, el fa en un joc esportiu, m'entens? I és un deport olímpic, que vol que li diga jo, ja l'ho he aplicat. Si aquesta senyora ha dit això, pues jo le dic, jo no sabré la pastilla a la senyoreta, com li dic. Bé, una altra qüestió, senyor alcalde.